L'any 1913, Santiago Rossinyol va immortalitzar l'eixida de la casa d'estiueig que el llibreter Antoni López i Venturas tenia a Arenys de Munt. Un pati blau que està exposat al Museu Nacional d'Art de Catalunya, però que des d'aquest dijous també es pot veure a l'Ateneu Centre Cultural. És una de les històries que la Fundació Iluro recull a l'exposició El Maresme Pintat, un punt de trobada d'obres que representen la comarca, la seva gent i el seu patrimoni. Feia temps que la idea rondava pel cap de Manel Trencs. És professor d'Història de l'Art i fa temps que prepara alumnes de batxillerat per a la selectivitat. Però durant la pandèmia va decidir posar en valor el Maresme a través de l'art i n'ha trobat fragments repartits per tot el territori. M'ha sorprès moltíssim perquè hi ha artistes, obres que jo com a historiador de l'art no les coneixia pas. Ha sigut molt engrescador, motivador i Déu-n'hi-do les peces que n'he trobat. Aquí hem de pensar que està al voltant de 90 peces, però ni molt menys hem portat aquí totes les peces que s'han trobat. És molt orgànic, jo crec. Hem intentat posar-les en diàleg i integrar una cosa amb l'altra. L'exposició compta amb 3 ambients. El primer és el que té a veure més amb la part de paisatge, de mar i muntanya, aquesta dicotomia que hi ha al Maresme, que, com deia en Manel, és poques comarques poden gaudir d'aquesta de la mar i de la muntanya. Després el segon àmbit està dedicat a la part de carrers, ambient del Maresme, etc. I finalment l'últim àmbit està dedicat a la part de patrimoni. Jo soc partidari de pintar allò que tenim a prop, allò que forma part de la nostra vida. Perquè les aventures exòtiques són molt boniques, però són menys profundes. Sempre allò que te coneixes, que tens a prop, que vius cada dia, que sembla que gairebé sigui rutinari, és el que se't fica dins, no? I és com aquelles humitats que estan a dins però acaben traspuant. Realment el Maresme té moltes actituds. Hi ha moltes coses a representar. És un lloc que entre Barcelona i Girona, tal com ha dit, és lògic que hi hagi tot per representar-ho i llavors tothom s'ha dedicat a buscar maneres de poder-ho fer.